Hola a tothom! Us agrada el thriller, el cinema de suspens, amb girs argumentals? Doncs vinga, quedeu-vos, comentarem una... Va, som-hi! Puntos Suspensivos és un thriller, una pel·lícula de suspens de caire teatral, que amb un mínim escenari i pocs actors ens crea una experiència fantàstica i que ens atraparà des del minut zero. No li han donat molt ressò. Per tant, aquí venim a reivindicar-la. Au, va! I de què va? Doncs un escriptor d'èxit de novel·les policíaques s'amaga darrere d'un pseudònim i de repent un bon dia apareix un periodista molt misteriós que li vol fer una entrevista. Què està passant? El director és en David Marquès, que ja ens va agradar en l'anterior treball que va fer en temporada baja, però que aquí està molt excel·lent. I és que realment ell, on brilla més, és com a guionista, on té treballs tan destacables com Campeones, ei, que no l'heu vista, heu de veure Campeones, o Descarrilados. Campeones, sisplau. Ja va ser un èxit i suposo que l'heu vist, però recomanabilíssima. I aquí fa de co-guionista creant un intel·ligent i molt divertit joc criminal. Fa picadetes d'ull a Vértigo. Em recorda moltíssim a la pel·lícula de 1982 de Sidney Lumet, La trampa de la muerte. També molt recomanable i molt difícil de trobar. I és que utilitza com a recurs narratiu uns flashbacks en forma de capítols de novel·la i així ens dona un trencaclosques a resoldre, demostrant-nos que en 90 minuts es pot fer una pel·lícula enginyosa amb girs argumentals molt intel·ligents. Què volem més? Doncs volem actors de qualitat i realment ha triat dos actors d'una qualitat espectacular, que estan magnífics. Diego Peretti, un actor argentí que, si voleu dir d'ell, per exemple, ja és molt recomanable una sèrie que protagonitzava, que es deia Los Simuladores, molt divertida. I, per l'altre cantó, el contrapunt, José Coronado, que també un actor versàtil, magnífic, que dona una presència en pantalla espectacular. Amb aquest tàndem tenia èxit assegurat. I és que el puntal de la pel·lícula és el guió, amb aquell duel dialèctic entre dos grans actors, els girs que fa l'argument i les sorpreses que hi ha. Doncs, a gaudir-ho! Fans del cinema de suspens, amb girs argumentals i bones actuacions, va, ja esteu tardant. Anem a veure Puntos Suspensivos. De veritat, excel·lent cinema espanyol, que fan molt coses bones. Vinga, va, anem a veure cinema català i espanyol. Moltes gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla i fins la propera.